Us hem convocat per donar-vos a conèixer la resolució del síndic sobre l'Institut del Teatre depenent de la Diputació de Barcelona, on afegim també el que ha fet el síndic a l'entorn de la problemàtica que es va suscitar a l'Aula Municipal del Teatre de Lleida. Nosaltres hem detectat mancances en l'actuació de l'Institut per protegir l'alumnat en situacions d'assetjament. I estem demanant que s'ampliï l'abast de les intervencions que s'han fet de reparació. No es va intervenir, malgrat l'existència de perill real per les víctimes i la seva revictimització. El protocol no va estar disponible fins l'any 18 i ha mancat un procés de sensibilització de tots els professionals davant d'aquesta temàtica i fins i tot ha mancat una visió més àmplia com és l'incloure l'antic alumnat. En el cas de Lleida, l'Ajuntament va crear una comissió especial per establir mecanismes de reparació i eines de suport i de denúncia a qualsevol tipus d'abús i van revisar els protocols administratius, després m'hi tornaré a referir. En els mitjans vam veure com al febrer del 21 van començar a sortir testimonis d'alumnat de l'Institut i es recollia una vintena de testimonis. Sembla que amb una sola denúncia formal davant el centre. Però nombrosos estudiants havien presentat queixes als tutors. Nosaltres, per garantir els drets dels infants, adolescents i per protegir també a les dones i erradicar la violència masclista, vàrem obrir una actuació d'ofici, demanant informació a la Diputació, titular del centre, i al Consorci d'Educació de Barcelona sobre quines mesures s'havien establert de prevenció, de detecció d'abús i d'altres formes de violència masclista i d'escolta a l'alumnat. I del contingut d'aquestes denúncies i del resultat de les primeres investigacions, és evident que s'han produït situacions d'abús de poder, d'abús de superioritat, d'assetjament sexual i fins i tot d'abús sexual. Podem deduir que durant anys hi havia situació de coneixement i que fins i tot alguns casos van desenvolupar en públic i que van ser comunicats pels alumnes, els tutors docents, i que una part d'aquests tutors d'aquests docents, no van actuar d'acord amb el dret que tenen els alumnes a ser protegits. No van actuar de forma suficient. Per tant, primer, es va mancar en el deure de protecció que té l'administració, en el sentit ampli que s'hauria d'interpretar, no supeditar només a que hi hagi una queixa o una denúncia formal. Segon, no es va actuar d'ofici amb la diligència deguda per detectar casos de violència o maltractament. I tercer, l'incompliment d'aquests deures pot constituir una forma de violència institucional. De la informació rebuda a primera instància per part de la Diputació, podem valorar positivament el protocol per a la prevenció, detecció i actuació de l'assetjament sexual. És de l'any 18. Quan la normativa de protecció de les dones contra la violència masclista i dels infants té una existència de bastants anys abans, el 2008 i el 2010. I, a més, sembla que es concentri només en aquests 3 anys en què es posa en marxa el protocol i sense acompanyar d'un procés de sensibilització de tots els professionals. En quant als mecanismes de participació de l'alumnat en el funcionament del centre, caldria revisar en profunditat per fer-los de debò efectius i, per tant, perquè tot això sigui molt més conegut i fàcilment accessible per part de l'alumnat. És veritat que el síndic valora positivament les mesures preses en el marc de l'anomenada Comissió de Prevenció i d'Investigació d'Assetjaments Sexuals per investigar els fets, que inclou fins i tot l'obertura d'un expedient disciplinari a 3 docents i el trasllat d'un cas a Fiscalia.
Ara, caldria donar-li un abast molt més ampli. I, per tant, incloure, com he dit abans, alumnat anterior i incloure tota la responsabilitat atribuïble als professionals, fins i tot aquells que avui ja no formen part de la plantilla. Per tant, tota mesura de reparació econòmica i moral que s'apunta per part de l'Institut s'ha d'adequar en aquesta dimensió. Per això fem un conjunt de recomanacions, com és promoure una investigació exhaustiva. Torno a dir, és molt més ampli del que s'ha presentat fins ara. Continuar millorant els processos i procediments per abordar qualsevol manifestació de violència masclista. Incrementar la difusió i visibilitat del protocol. Assegurar la formació especialitzada, obligatòria i periòdica al professorat. Establir un codi de bones pràctiques per assegurar el ple respecte als drets de l'alumnat. Revisar en profunditat els mecanismes de participació. Considerar l'adopció de mesures de reparació per a les víctimes pels danys soferts, incloent la referència a l'antic alumnat, i garantir la supervisió periòdica del funcionament del centre i la protecció dels drets a l'alumnat. El Consorci d'Educació de Barcelona ens ha respost en aquestes recomanacions, considerant-les molt oportunes i assumint-les plenament dins de l'àmbit de les seves competències. No tenim encara resposta per part de la Diputació de Barcelona, ni l'informe final ni la resposta a les recomanacions del síndic. Sí tenim resposta en el cas de Lleida. Nosaltres vam fer pública una resolució de les denúncies i del nostre posicionament davant de presumptes abusos sexuals a l'aula municipal i concloiem que calia revisar el model de funcionament de l'aula de teatre i que s'havia de reparar les víctimes i que durant anys no s'havia disposat de cap mecanisme per protegir-les. L'Ajuntament ens va respondre fent seves les recomanacions del síndic, comunicant-nos que obria un expedient informatiu, que creava una comissió especial, que establia mecanismes de reparació amb eines de suport al personal docent i a la comunitat educativa. I, a més, ens ha informat que ha creat un grup de treball per estudiar econòmicament la possible municipalització d'aquest centre. I a la seva disposició per qualsevol pregunta sobre aquestes matèries. M'acompanya a la roda l'adjunta al síndic pels drets dels infants, Maria Jesús Larios, i l'assessora en aquesta àrea, Judit Sartorio. Endavant. Perdó, li porta un micròfon perquè així tothom que també està seguint la roda es podrà assabentar. Dues preguntes, si m'ho permet, Albert Llimós, Diari Ara. La primera, quan diu que s'hauria d'incloure l'alumnat anterior, que no forma part de l'actual protocol, com hauria d'actuar? Com hauria de ser proactiu l'Institut del Teatre per intentar atendre a tota la gent que no forma part ara mateix de l'alumnat? I la segona, quan s'ha referit, quan ha dit promoure una investigació exhaustiva, i ha dit, és més ampli del que s'ha presentat fins ara. Quina és la magnitud? Per tant, què vol dir amb aquesta frase de hem vist només una part de tot el que hi havia? Dependentment de què demanaria tant a la Junta com a la senyora Sartori si volen completar-ho, jo diria que, en primer lloc, antic alumnat s'han de revisar també els casos anteriors que es van anar coneixent i que no senyeix només el període que establim de protocol endavant i que s'hauria d'incloure en les mesures de reparació allò que fos necessari per situacions anteriors. Per tant, si parlem de reparació, hem de parlar de tots els possibles casos que es puguin detectar en aquest sentit. I en segon lloc, em pregunta, perdó, sobre el... sí, més exhaustiva. Doncs precisament, tant en període de temps com en fenòmens, si estem parlant d'abús de poder, d'abús de superioritat, d'assetjament i de possibles abusos sexuals, doncs que tot aquest tipus de categories siguin incloses plenament en el període examinat i ampliant aquest mateix període. Sí, jo confirmar que el que ha dit el síndic, és a dir, en altres casos que hem tingut també d'algun abús denunciat,
com que hi ha alguna situació d'abús, l'administració el que ha de fer és ser proactiva en determinar si tots els supòsits que hagin pogut haver, tant en el passat com en el moment present, altres possibles víctimes. Això s'ha dit sempre en situacions com aquestes, en aquest cas, no té sentit les persones que ja no estan a la institució que no entrin en l'abast de la investigació. I és una mica això, que sé molt, i mecanismes n'hi ha moltíssims. L'administració té el registre de tot l'alumnat, també les persones que s'entrevisten poden haver parlat d'altres possibles víctimes, etc. La idea és intentar, les possibles víctimes que hagin pogut sortir de l'escola i, diguem, no denunciar-ho en el seu moment, que tinguin aquest accés. Sí, establir canals d'obertura, no? A Lleida, per exemple, la comissió aquesta que s'ha creat, han fet una adreça de correu, algunes mesures per obrir, que tothom, qui vulgui, s'hi pugui adreçar. Bon dia, Pau Rumbo d'Europa Press. Seguint amb el fil dels possibles casos anteriors en el marc de la investigació, no sé si tindrien constatat o tenen la por que pel fet que hagi passat més temps, alumnes que ja hagin sortit de l'institut fa anys tinguin una mica més, no diré por, però sí més recança a l'hora de rememorar aquells fets, d'investigar-los. No sé si és un factor que també s'ha de tenir en compte. No tenim informacions en aquest sentit, no ens ha arribat aquesta... No tenim constància. Sí, però la por és evident que pot existir. De fet, nosaltres fa un any aproximadament presentàvem un informe sobre abús sexual i les persones a l'entorn de l'Església Catòlica. Precisament estem parlant de casos que van succeir als anys 60 i que quan les persones que han patit un abús estan en condicions de denunciar-ho, quan tenen aquesta capacitat, pot ser molt llarg. I això no vol dir que no s'hagi de promoure que puguin sorgir, perquè la por existeix, i més si encara, malgrat ja no estiguin a l'escola, sigui relativament recent. I per tant, quan estan preparada una víctima per explicitar-ho i fer front al que implica. Ignorància de tecnologia, si hi ha alguna pregunta sortint d'aquesta pantalla, s'hauria de marcar això. Alguna pregunta més? Quanta gent s'ha posat en contacte amb vostès? I l'altra, si hi hauria d'haver algun organisme a nivell general, a nivell català, que al final és un sector molt precaritzat, ja estic extenent també, no només l'alumnat, sinó també arts escèniques, si s'hauria de buscar alguna manera de que tinguessin una manera algun mecanisme, algun òrgan que pogués vetllar per tots els treballadors, persones d'aquest sector, per no tenir, diguéssim, l'òrgan competent encarregat d'investigar-ho, que sigui el mateix que al final ha fallat a moltes d'aquestes persones durant aquest període. Si s'hauria de buscar la manera que es creés algun òrgan que vetllés per l'interès de tots els professionals del sector, tant alumnat com també a nivell professional. De fa molts anys, aquesta institució, i fins i tot el meu predecessor i després nosaltres, hem impulsat protocols al respecte. Protocols que han estat elaborats amb la participació de pràcticament totes les administracions. Protocols que formalment han fet seus pràcticament totes les administracions i que inclouen la seva extensió i difusió sectorial i territorial i la formació al respecte. Per tant, des del síndic confiem en que el coneixement i compliment dels protocols sigui d'utilitat. No crec que s'hagi formulat mai l'existència d'un organisme independent de que sí que l'administració ha de crear i ha anat creant les parts de departament corresponent per al compliment del protocol.
una mica en la línia, en els altres casos, en el marc de l'escola, que hem tingut també, al final la recomanació era que també generar un clima de confiança a nivell intern, al marge de quan, vull dir que efectivament que les comissions són importants, però sobretot a tenir confiança, les persones implicades, alumnes, professionals, per poder adreçar-se a aquest òrgan de control una mica. Llavors, en el marc de l'àmbit escolar també hem dit que els alumnes identifiquin com aquella persona de confiança a la que li podran adreçar sense por a represàlies, sense por a assenyalaments, etc. I per tant, l'important és aquest marc de confiança. I per tant, si es pensa en alguna figura interna que tingui aquesta especialitat que es va recomanar en l'àmbit del cas que vam tractar també fa anys, també en l'àmbit educatiu, doncs totes les mesures que permetin generar aquesta confiança i aquest clima de poder denunciar sense por a represàlies són positives. Sí, encara ampliant aquesta resposta, el nucli central és la participació i l'escolta. Que de debò hi hagi canals oberts de participació i que s'escolti. Això és bàsic i creiem que encara hi ha mesures insuficients al respecte. També vull afegir que hi ha d'haver una actitud més decidida per part, en general, de totes les institucions. La darrera, el síndic va lliurar al Parlament de Catalunya l'informe sobre abusos en el si de l'Església Catòlica. I la recomanació gruixuda, seguint molts estats que ens porten avantatge democràtic l'han aplicat, és que es creï una comissió al Parlament per abordar-ho i per atendre. Esperem, perquè em podran contestar que hi ha hagut tot el parèntesi d'eleccions, etc., que aviat aquest informe sigui damunt de la taula dels parlamentaris i també es posi en marxa. Tenim una pregunta per part de Maria Belmez de BTV. Endavant. Hola. De l'ACN. Hola. Volia preguntar sobre un altre tema. No sé si... És sobre el suïcidi, perdoneu. És sobre el suïcidi d'una menor a l'escola Manyanet de Sant Andreu. Es veu que la família hauria posat en coneixement del síndic aquest cas. No sé si ens pot explicar alguna cosa al respecte. Sí, nosaltres hem tingut coneixement del que vostè diu en quant a publicitat amb un tuit que ha aparegut a les xarxes, em sembla que des d'ahir al vespre. Com sap, el síndic té obligació de mantenir confidencialitat sobre els casos que rep en tant quan està fent la investigació. Per això mateix, nosaltres hem demanat autorització a la família implicada per poder confirmar que aquest cas està des de fa uns dies en el síndic, però no li puc dir res més en quant a la investigació, precisament per aquesta confidencialitat. Li podria afegir que en el si d'aquest informe que acabo de citar d'abusos a l'Església hi ha una incidència relacionada amb la congregació dels fills de la Sagrada Família, que són els d'aquesta mateixa escola, i que no vam quedar en absolut satisfets en quant a les explicacions que se'ns va donar. Ara parlem d'altres incidències en el si d'aquest mateix informe que he citat. Hi ha una pregunta sobre com... Sí, del diari Ara, com s'hauria de fer per reparació de les víctimes i que recomana el síndic que hauria de fer l'Institut del Teatre. Nosaltres, en aquest sentit, el que recomanem és una reparació. La reparació, perdonin la redundància, ha de ser que permeti reparar el mal causat. Per tant, pot ser, naturalment, econòmica, com s'ha fet en altres casos i en contextos també en el cas de l'informe sobre les víctimes de l'Església Catòlica, o moral. És a dir, moral implica reconeixement dels fets, demanar perdó, també, si cal, atenció psicològica per reparar aquell mal causat, és a dir, aquella reparació que, efectivament, la víctima pugui veure compensat el mal que ha patit. Sempre estem parlant en aquests termes. No s'ha de descartar una reparació econòmica, finalment és una manera de reparar un dany causat que preveu l'ordenament per molts altres supòsits, però és molt important la reparació moral, el reconeixement, el perdó i també l'atenció psicològica.
Sí, de fet, en el cas de la Comissió pels Abusos de l'Església Catòlica, algunes de les víctimes ens van expressar que per ells una reparació molt important era que s'adoptés mesures perquè els fets no es tornessin a produir. És a dir, el sol fet de tenir informació de que aquella situació no s'està reproduint i no la pateixen altres persones, per exemple, ja pot, per algunes víctimes, té un efecte reparador. Hi ha alguna pregunta més? Doncs. El xat no. Mm? El xat no. Doncs moltes gràcies.